va anar de Lituània el 1999. Es van fer els ronsos, bueno, és que no tenim benzina, no? Bueno, no, però és normal, és a dir, què vull dir amb això? Nosaltres serem independents el 2015. El 2017 Espanya haurà tingut que negociar. Però a lo millor l'últim Guàrdia Civil no se'n va fins al 2023. Perquè el món va així, és a dir, no és del blanc al negre, no és de la nit al matí, no? L'únic que passa és que ja serà una anècdota, el veuràs i li diràs al teu net, mira, això n'hi havia abans, no? I el faràs, t'ho prendràs amb una filosofia diferent. Però aquesta transició existeix i és molt suau, no? Però no pensem que tot canviarà de la nit al matí, no canvia tot de la nit al matí. Al cap de 10 anys ha canviat tot, al cap de 10 anys no coneix el país ningú, però de la nit al matí no canvia res, no? I el deute en això jugarà un paper clau per obligar Espanya a sentar-se a negociar. No tindrà més remei. Entre altres coses, perquè la senyora Merkel li dirà, sentes, igual que fa 2 anys li va dir, canvia la Constitució i la van canviar en 15 dies.